Hola, en aquesta classe proposo explorar des de dins les qualitats de densitat i amplitud. Anem-ho a experimentar. Trobo una postura còmoda. Jo estic sobre un coixí, sentada sobre la punta del coixí per mantenir les caderes més altes que els genolls. I des d'aquí, doncs, descansa les mans. Fes una exhalació llarga. I adona-te'n que respires. Adona-te'n dels sons que t'envolten. Intenta sentir-los com un conjunt de sons, no individualment. Adona-te'n de les sensacions corporals. I comença a explorar aquesta categoria, aquesta qualitat de la densitat en el cos. Allò dens. I adona-te'n que al voltant d'aquesta densitat hi ha amplitud. Respira en l'amplitud. Gairebé com si fos al voltant del teu cos, en aquest camp àuric. I adona-te'n ara de la densitat que hi ha també en les emocions o en els pensaments. Observa al voltant l'espai, el silenci que hi ha al voltant d'aquesta densitat. Perfecte. Des d'aquí, respira més ampli, profund. I anem a moure el cos en aquest espai que ocupa, sentint la densitat, però movent-nos en l'espai. Anem-nos a posar de peu.
Anem de peu al davant de l'esterilla. Anem a fer unes seqüències de salutació al sol. Mans davant del pit, pressiona entre si. Connecta't amb les plantes del peu. Des d'aquí. Inspira. Expira. Farem la salutació clàssica. Inspira, dreta al darrere. Expira. Inspira. Expira. Genolls, pit i barbeta. Inspira, encara no facis servir la força als braços. Aixeca només el pit, recollint la barbeta. Inspira. Expira. Inspira, dreta al davant. I expira. Peus junts. Ins. Expires. Inspira. Expira. Inspira, esquerra darrere. Expira aquí. Ins. Ex. Inspira només amb la força del pit, recollint barbeta. Expira. Inspira, esquerra al davant. Expira, peus junts. Ins. Expira. Segona ronda. Expires, baixes. Inspires, dreta darrere. Expires. Inspira aquí. Expira, baixa genolls, pit i barbeta. Ara sí, em puges amb les mans, cobra. Expires enrere. Inspires, dreta al davant. Expires. Ins. Expira. Esquerra. Inspira, esquerra. Expira. Inspires. Expires. Ins. Expires. Inspira, esquerra al davant. Expires, peus junts, descàrrega. Inspira amunt. Expires. Mantens aquí uns moments, deixa anar les mans, separa una mica els peus. Tadasana uns moments sentint. Observant la densitat, quines parts del cos hi ha més obstrucció, més densitat, costa més, i en canvi l'espai que el rodeja. Anem a fer 2 seqüències més, ara sentint aquest espai que dèiem, sentint-nos en el cos, en lo dens, en lo pesat, però movent-lo en l'espai. Ins, ex, ins, expires, ins, expires, inspires, observant l'espai, moc amb el cos dret al davant, inspires, expires, fent que aquesta densitat es vagi reduint, ins, espai, amplitud, esquerra darrere, expires, ins, esquerra davant, i inhales.
Última ronda. Amplitud, mou-te, respirant, sentint l'oposició de la densitat amb l'amplitud en el cos. Dret al davant. Exhala tot, flexiona't bé, baixa el cap i inspira en rodó. Última seqüència esquerra. Amplitud. Experimenta-la. Expires enrere. Ins. Ex. Esquerra al davant. Es carrega aquí. Inhala, amplitud. Reculls. Relaxa, moment d'asana, observa les sensacions. Entre aquestes observa la sensació de densitat i d'amplitud al voltant. Obrim els ulls. I anem ara a sentir, a fer la seqüència dels guerrers i a seguir experimentant en aquestes sensacions, sí? Que potser són noves o potser les identifiques en el teu cos, en les teves emocions. Estan a tot arreu, per tant, és només qüestió d'enfocar-ho. Des d'aquí. Cama dreta ben enrere, a uns 45 graus, talons alineats, i aquest angle de 45 graus que no són 90 graus, sinó que tanca a la meitat. Cames estirades, i des d'aquí obrim, braços, expires, flexiones el genoll del davant, carrer 2, inhalant, portes el braç cap amunt, la mà mira cap a baix, t'aguantes amb les dues cames. Exhales, fas una volta amb els dos braços i obres ara l'altre costat, estira des del dit cor. Tornes a darrere 2. Estires la cama. Des d'aquí intentes amb la mà esquerra anar a tocar la paret fins que el teu cos no es pot lateralitzar més. Baixes la mà i ja sigui agafar-te el genoll, el turmell o anar al terra, a Trikonasana. Primer pots estar mirant al terra, alineant-te, obrint bé la cadera dreta cap amunt, sentint com si t'apoyessis en una paret tota l'esquena. I des d'aquí, si tens bé les cervicals, gires la mirada amunt. Respira i observa densitat, amplitud. Estigues en les dues o en la que et destaca més, en la que vulguis explorar. Si et fan mal les cervicals, pots mirar al davant, allargant el coll, o cap a baix. Anem a baixar ja, baixes el braç dret per davant i passem per la postura del drac, aquí un moment, emputxant amb el taló enrere, i des d'aquí peus junts, empenyo amb els dits al terra i separo la barbeta del pit, allargo la columna, respira amplitud, vencent a la densitat, i exhala tot i flexiona't al davant. Ara les mans pressionen endavant. Abans pressionaven endarrere i ara endavant. Inspiro, pujo en rodó. Exhalo aquí.
sensacions. Anem amb la cama esquerra. Cama esquerra ben enrere, 45 graus, talons alineats. Primer les cames estirades i obrim. Braços. Aquí la pelvis i les caderes es lateralitzen mirant cap al front, cap al davant. Les mans ben obertes, connectant amb el dit cor que arriba fins a l'esternó, fins al cor. I des d'aquí baixes, darrere 2. Cuidado amb el genoll, no s'estigui tancant massa, mantén-lo recte al damunt del taló. Els dos braços alineats, la mirada oberta, atenta. Inspiro, gires palmell. Braç lateral. No em recolzo en excés sobre la cama del darrere, només és un punt d'apoyo. El que faig és, la força està a dalt, el genoll està al damunt del taló. I anem a obrir l'altre costat. Estem fent unes 3-6 respiracions a cada asana. Seguint explorant el cos físic sota aquesta premissa de la densitat i l'amplitud. Torno darrere 2. Estires la cama. I Trikonasana, primer de tot, anant a tocar la paret, baixes la mà, mirada al terra, vas girant el cos, vas girant la mirada cap al cel. Respira l'amplitud i la densitat, també. No n'hi ha una millor que l'altra, són dues cares de la mateixa moneda, però a vegades ens estanquem en una sola. Respira aquest espai d'amplitud, de silenci al voltant del cos. I baixem a la postura del drac, empenyent amb la cama de darrere. I des d'aquí, peus junts, dits, índex i cor, puntetes empenyent cap enrere, allargant la columna, separant la barbeta del pit. I ara deixo de pressionar enrere i pressiono al davant i això m'ajuda a anar-me plegant amb el palmell de les mans a terra si pots, amb els genolls lo flexionats que necessitis per tal de que no se separi l'abdomen de les cuixes. Aquest contacte és bàsic per tenir una esquena ben correctament col·locada, alineada. Descarrega't aquí. 2 respiracions més. Perfecte, i puges en rodó. Exhala tot, separa una mica els peus, mantinga't observant en la figura de l'observador. Molt bé, obrim els ulls i ens anem a sentar. Recupera el teu coixí o el bloc, el que tinguis. I anem a seure. Anem a creuar les cames. Hi ha 3 maneres de fer-ho. La més fàcil seria, doncs, posant un peu al davant de l'altre. Sí, així. I des d'aquí segueixes empenyent amb els 2 peus,
fins que es situen sota els genolls. Sí? Això seria la postura fàcil, a veure que es vegi bé, cames creuades. Sí? Aquí podria ser una primera versió. Una segona versió seria portant el taló al perineu i l'altre peu, o no, de fet hi ha una segona versió que seria portar tots dos peus, talons alineats al perineu, des d'aquí, sí? Segona versió. Tercera versió seria portar un peu al damunt de l'altra cuixa, en la postura del semi-loto. Ai, a mi, ara aquí amb el coixí no em va tan bé. Sí. Semi-loto. O potser pots provar, si tens molta flexibilitat, pots provar el loto complet, amb tots dos peus al damunt de les cuixes. A mi en aquesta postura, per exemple, se m'estira molt el turmell, amb un punt dolorós, per tant em quedaré en el mig loto, sí? Que seria doncs portar tan sols un peu al damunt. Perfecte. Des d'aquí pots estar sentada al coixí si necessites o sense. Des d'aquí deixem les dues mans al terra, a l'amplada de les espatlles. I potser per tu això ja és prou intens i et pots quedar aquí. O potser pots avançar una mica més, vas caminant. O anem a fer de la següent manera, anem a explorar encara amb més sensacions. Anem a fer-ho a pulmó buit, és a dir, inhales, exhales. I quan no tens aire, avances fins a sentir la densitat en el cos. Quan l'hagis sentit, retrocedeixes i agafes aire aquí de nou. Buides. Tornem-hi a entrar, ara ens hi quedarem, a pulmó buit, inhales. Exhales tot. I entrem. Inhales. I el mantens en aquest límit on ja perceps la densitat. Si pots deixar el cap a terra, doncs deixa-li. I respira aquí, respirant la densitat en el cos i sentint l'amplitud que l'envolta. Última respiració, experimentant. Ets capaç de dissoldre aquesta densitat en l'espai que et rodeja? I anem tornant, caminant enrere. Observant la sensació en el cos. Perfecte. Descreuem les cames i de fet les anem a obrir. Anem a obrir a uns 90 graus. Més o menys. Aquí pots continuar sentada al damunt del coixí o sense coixí, depèn de la teva esquena, de la càrrega que notis aquí a la zona lumbar. Si sents que està molt carregat o hi ha dolor, doncs t'aixeques lleugerament. Vale. Allarga la columna, entra una mica al melic, al centre del cos.
I ens anem a girar cap al costat esquerre. Fem una torsió, un gir cap a l'esquerra. I des d'aquí, inspirant, aixeco el braç esquerre també. I col·loco el braç dret, la mà dreta, davant del genoll dret. Sí? Fem una mica de pressió aquí. Aixeca't ben amunt, estem activant la musculatura de la columna. I des d'aquí pots anar relliscant la mà i col·locar potser el colze. Sí? Continues amunt, direcció cap al cel, la mà. El palmell sempre està una mica en la direcció que està el cor. És a dir, que si el cor està al davant, el palmell també mira al davant. Sí? I des d'aquí baixes lleugerament el braç per damunt de l'orella i segueixes obrint el lateral. No cal que vagis a buscar-te el peu, no és important la meta, el que és important és quedar-te en la sensació, explorant aquí la densitat de nou. El coll amb la barbeta lleugerament recollida per no fer mal a les cervicals. Observa l'amplitud al voltant. Inspires i com si t'estiressin amb una corda des del palmell, recuperes la figura aquí. Respira, observa les sensacions al costat esquerre. I anem a l'altre, anem a girar-nos cap al costat dret, des de l'eix de la columna. Els peus és important que estiguin en flex, al turmell, sí? I des d'aquí aixeco braç dret, continuo amb la torsió de columna, deixo la mà esquerra al davant del genoll. Començo a baixar. I exploro fins que trobi aquest lloc de densitat. M'hi quedo observant. Intenta que el colze no estigui tancant aquí, sinó que es mantinguis ben obert la caixa toràcica, sí? I una respiració més. Inspires i com si t'aixequessin d'una corda, recuperes, et quedes aquí uns segons. Sent l'amplitud de la caixa toràcica, respira-la, aquesta densitat que aquí ja s'ha dissolt. És pura amplitud. Vale, anem a obrir també aquesta part del pit també cap amunt, en extensió una miqueta. Anem a recollir les cames flexionades. Els dits de les mans apunten cap enrere. Els peus a l'amplada de les caderes
I des d'aquí inhales i puges el pit, puges la pelvis, la mirada cap amunt. I potser pots baixar el cap. Però no deixis d'empènyer la pelvis ben amunt. Recuperes el cap suaument i vas baixant. Baixes, baixes, cul a terra i cames creuades al davant. Vale. Des d'aquí ens quedem un moment sentades amb les cames creuades. Tanca els ulls. I anem a explorar ara l'espai, l'amplitud, amb la respiració. Imagina que quan inspires, ocupes tota l'amplitud que hi ha per damunt del teu cap, com uns 3 metres amunt, i emplenes tot aquest espai amb la inspiració, i amb la expiració tornes al teu centre. Recorres aquests 3 metres d'amplitud des del cap, des de la coroneta, cap al cel. Emplenes ara l'amplitud que hi ha als teus costats, cap als dos costats, 3 metres, inhales, des del cor cap a les extremitats, i exhales, tornes cap al cor. Explorant l'espai, la infinitud que hi ha al voltant del teu cos. Donant espai també a les emocions, als pensaments densos que s'enganxen i es repeteixen, espai, silenci. Sent ara l'amplitud en les teves 4 direccions, per damunt del cap, per sota el cos i pels dos costats. Quan inhales, recorre aquests 3 metres d'amplitud i exhales, tornes al cor. I ara, si vols, et pots quedar sentada amb la pràctica o pots estirar-te en Shavasana.
per acabar la classe. महाकाय कोटिसूर्यसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव शुभकार्येषु सर्वदा श्रीवक्रतुण्ड महाकाय कोटिसूर्यसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव शुभकार्येषु सर्वदा श्रीवक्रतुण्ड महाकाय कोटिसूर्यसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव शुभकार्येषु सर्वदा श्रीवक्रतुण्ड महाकाय कोटिसूर्यसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव शुभकार्येषु सर्वदा। या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रान्विता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। A poc ves-te movent des de les extremitats, reculla't sobre un costat del cos. I acabem aquí la sessió. Espero que l'hagis
gaudit o sentit d'alguna o altra forma. Gràcies, namasté.